Bon dia a tothom, benvinguts al Parlament de Catalunya, molt contents avui d'aquesta diada i de poder obrir les portes del Parlament a tots els que avui veniu, doncs, en representants de la Flama del Canigó. I per això, primer de tot, donar la benvinguda al president de la Generalitat de Catalunya, al president d'Òmnium Cultural, els membres de la Mesa del Parlament de Catalunya, també la presidenta d'Acció Cultural del País Valencià, com també la vicepresidenta de l'Obra Cultural Balear, diputats i diputades del Parlament, voluntaris i equips de foc de Sant Joan i, sobretot, també, que ens heu entrat la flama, nens i nenes de Corbera de Llobregat i de Sant Climent de Llobregat, que avui doncs, acompanyeu la flama. Bon dia a tothom i sigueu molt benvinguts doncs, al Parlament de Catalunya, que un any més ens fa un gran honor que és seguir aquesta tradició de la Revetlla de Sant Joan i on aquí rebem aquesta flama del Canigó. El Parlament és la seu de la sobirania del poble de Catalunya i des del 1980, any que vam recuperar aquesta institució, la flama hi ha arribat any rere any. I des d'aquí encendrem els quinquers que es distribuiran aquest foc per tot el que són les fogueres d'arreu del país, dels països catalans. Així farem arribar per tot el nostre territori aquesta flama, que és un símbol de la germanor del nostre poble i del nostre compromís amb la tradició, la llengua, la cultura popular i la història que ens uneix a tots. Enguany, la flama ens la porten els nens i nenes de Corbera de Llobregat i de Sant Climent de Llobregat. I al llarg del dia, més de totes les persones voluntaris, que en sou una gran colla, ho fareu arribar a més de 400 municipis. Per tot això i de tot cor, gràcies a tots els voluntaris i voluntàries que participeu doncs, aquest ritual tan significatiu i que, gràcies a vosaltres, el feu possible. I també vull fer un agraïment especial, i aquí tinc al meu costat el president, sobretot a Òmnium Cultural, per haver mantingut aquesta tradició doncs, al llarg dels anys i anar-la adaptant als nostres dies. I per això, i en reconeixement doncs, al paper que tenen doncs, per aquesta gran diada Òmnium Cultural, passo la paraula al senyor Xavier Antich i Valero. President Aragonès, presidenta Erra, membres de la mesa, diputats, diputades, Catalina Ubiloni, vicepresidenta d'Obra Cultural Balear, Anna Oliver, presidenta d'Acció Cultural del País Valencià, voluntaris i voluntàries, amigues i amics, molt bon dia. Si alguna festa ens fa ser nació completa, és aquesta del solstici d'estiu. I per si això fos poca cosa, la festa de Sant Joan ens relliga amb tota la Mediterrània, símbol d'una cultura que no separa, sinó que ens agermana, malgrat que aquesta mar sigui la tomba de tantes persones que escapen de drames i misèries a la recerca de la llibertat. He volgut començar amb aquestes paraules del Parlament perquè són paraules del conseller Lluís Puig, expert folclorista i autor a proposta de l'organització de la Flama, del Manifest de la Flama del Canigó. I perquè ell, com el president Puigdemont, la Marta Rovira i el Toni Comín, per sisena vegada, celebraran injustament la festa nacional dels països catalans lluny de casa. Per Òmnium Cultural és un honor lliurar la flama al Parlament, presidenta, la seu de la sobirania del poble de Catalunya, perquè és la institució que el representa. Aquesta nit passada, la que tanquem ara, no la que ve, per nosaltres és molt important, perquè la flama, renovada fa unes hores a la muntanya del Canigó, ha recorregut prop de 250 quilòmetres fins aquí. I a Òmnium ens passem pràcticament mitjanit pendents de les notícies fins que enguany, a un quart de set, els corredors han arribat al Coll d'Ares i ara nens i nenes de Sant Climent i de Corbera del Llobregat ens ho porten fins aquí. És per posar en valor el mèrit de centenars fins ara i a partir d'ara milers de voluntaris i voluntàries que permetran distribuir la flama a racons de tots els països catalans perquè pugui esclatar aquesta esperadíssima nit màgica. Els països catalans a recer del foc som.
un foc que purifica i una flama que agermana. Al voltant de la flama celebrem, al voltant de la flama imaginem i al voltant de la flama compartim i al voltant de la flama també sí lluitem i al voltant de la flama construïm. Per tant, simbolitza moltes coses la flama del Canigó que a partir d'aquí començarà a escampar-se per tots els països catalans, del nord al sud, amb la flama com a testimoni, ho ha estat sempre, d'anhel d'un poble històricament negat, que ha hagut de reinventar-se contínuament, perseverant, per afirmar-se i per sobreviure. I un poble que sap que si vol viure en plenitud ha de continuar mantenint la lluita per foscos que siguin els temps que vivim o que sembla que venen. Perquè els estats espanyol i francès continuen mantenint-se implacables, continuen atacant la llengua que ens cohesiona, l'escola o els ajuntaments, i amb la seva obsessió, com dèiem, per esborrar del mapa els països catalans, el que fan és aconseguir enfortir-ne justament la consciència. Per això, des de la societat civil serem, com sempre, actius i responsables, de Salses a Guardamà, passant per Andorra i de Fraga a Mahó, arribant fins a l'Alguer, on torna la flama enguany, continuarem cridant, com sempre, a la implicació i a la mobilització permanent per defensar la llengua, la cultura, el país i els drets nacionals a tot arreu on estan en joc i, sobretot, a tot arreu on estan en risc. I, com sempre, també serem exigents amb lleialtat amb les nostres institucions, partits i representants. A l'hora de nord a sud dels països catalans, la flama és també, i ho volíem dir, també testimoni dels perills que compartim. Ara, justament fa un any, dèiem, aquí, però fora, sota una solada de por, que els valors, i per tant moltes gràcies de posar-nos a recer, ara fa un any dèiem, us deia, que en aquest Parlament, que els valors de cultura i de convivència amb el que ens convoca la flama estaven amenaçats pel populisme i pels discursos de l'odi. Avui el populisme i el discurs de l'odi han deixat de ser simplement una amenaça perquè l'extrema dreta ja ataca obertament els drets humans des dels governs i les institucions dels països catalans. I, per tant, la societat civil de tots els països catalans té avui una responsabilitat, ho sabeu, que és vital, perquè és ara mateix el principal dic de contenció contra l'extrema dreta. Quan avança l'extrema dreta, retrocedeix la democràcia, retrocedeix la llibertat i retrocedeix el progrés. I per això fem una crida a les entitats de la societat civil i a la ciutadania compromesa dels països catalans a organitzar-se a cada comarca, a cada racó del país, per fer front a totes les cares d'aquesta ara nova i perillosa amenaça, amb la força inapel·lable de la lluita democràtica i del poder de la cultura. Combatre l'extrema dreta i també a qui se n'aprofita és una qüestió de supervivència. La flama del Canigó té prop de 70 anys i en fa 60 que recorre el país per la Diada Nacional dels Països Catalans. Durant tot aquest temps, estem parlant de 70 anys, la societat civil ha estat capaç de mantenir encesa la flama en èpoques extraordinàriament adverses, també en la llarga nit franquista. Per tant, cap desesperança. La flama del Canigó simbolitza el poder de la gent organitzada, la força també de la diversitat, treballant per un objectiu comú, generació rere generació. Compromís, treball i ambició. I que ningú no en dubte perquè la flama continuarà encesa. Al voltant dels focs que prendrà la flama del Canigó, aquesta revetlla de Sant Joan, a la Catalunya del Nord i a la Catalunya del Sud, a la Franja, al País Valencià, a les Balears i a l'Alguer, els països catalans tornaran a ser, com ho han set sempre, lloc de trobada d'una societat diversa i plural, una terra d'acollida que renovarà amb el foc el pacte d'hospitalitat amb el que tanta gent treballa contra les forces de l'odi, per la cohesió social, el respecte per les diferències i la llibertat. En nom d'Òmnium Cultural, espero que la flama del Canigó ens aplegui a cada poble i a cada barri dels països catalans per celebrar una festa màgica,
més reparadora i més necessària que mai. Aquesta nit només serà la nit de Sant Joan si ens troba al carrer barrejats, combatius i esperançats. I per tant, foc, taula i plaça. País, cultura i llibertat. Visca la flama del Canigó i els que la porten, visca la Festa Nacional dels Països Catalans i visca Catalunya Lliure. Moltes gràcies, president, per les paraules. I un dels elements que no poden faltar en el ritual que avui celebrem és la lectura del missatge de Sant Joan. I juntament amb el foc, baixat del cim del Canigó, és l'element comú que germana a totes les enceses. Per això, tot seguit, sentirem aquest missatge de Sant Joan d'enguany i que per nosaltres ens arriba d'una manera molt especial des de l'exili. I li passarem la paraula al diputat també del Parlament de Catalunya i exconseller de la Generalitat de Cultura, el senyor Lluís Puiggordi. En un dia com avui, ens fa encara més evident que volem reivindicar, evidentment, a la fi de la persecució política i la judicialització i esperant, evidentment, el retorn de tots els nostres polítics exiliats. Per això, seguidament, passo la paraula a l'honorable senyor Lluís Puig. Missatge de la Flama del Canigó per la Festa de Sant Joan 2023. La flama és foc, és llum, i la flama ens convida i ens captiva a contemplar la dansa que genera enmig de les ombres. La seva llum il·lumina el camí de les persones que la baixen des del cim del Canigó per repartir-la entre una munió de voluntaris que l'escampen arreu i la fan arribar allà on els homes i dones de bona voluntat volen fer festa. Més tard també il·lumina infinitat de pobles i ciutats quan encenen les seves fogueres arreu dels països catalans. Ja que si alguna festa ens fa ser nació completa, és aquesta festa del solstici d'estiu, la nit més curta i el dia més llarg. I per si això fos poca cosa, la festa de Sant Joan ens relliga amb tota la Mediterrània, símbol d'una cultura que no separa, sinó que ens agermana, malgrat que ara aquesta mar sigui la tomba de tantes persones que escapen de drames i misèries a la recerca de la llibertat. El seu foc ens regenera, ens fa reviure les ganes de viure en plenitud el nou estiu arribat, si pot ser sense incendis, però amb tota la força i el desig que aquest foc cremi tot allò que és vell, corcat i caducat, ja que de les seves cendres podrà renéixer tot allò nou que desitgem com a poble. I el paisatge oscil·lant que les flames ens dibuixen i ens insinuen dins la foscor és un paisatge de natura i cultura que les mans dels homes i de les dones de la terra han anat pintant amb els segles. Les mans que han sembrat camps i vinyes, les mans que han construït en pedra seca camins, còrrecs, cabanes i orris, les mans que han construït barques, rais i llaguts per la pesca i el transport. Mans, en definitiva, que ens han transmès la festa i també les mans que ens han acaronat i gronxat a la nostra infantesa. Deixeu-me que acabi amb els versos finals de la cançó La nit de Sant Joan d'un cantant galàctic que té per nom Jaume Sisa i que diuen: si mireu les flames del foc de Sant Joan, li veureu les banyes, el barret i els guants. Bona festa de Sant Joan. Un any més, arreu dels països catalans, invoquem el poder renovador del foc per celebrar el solstici d'estiu. La nit de Sant Joan és el moment, i tots ho sabeu, de cremar mobles, andròmines, velles, tot allò que volem deixar i enrere i saltar aquest foc, aquesta foguera, sobretot per fer aquests nous desitjos, els nostres nous desitjos, es facin realitat. I som un poble amarat de tradicions, i la de Sant Joan ens uneix, de nord a sud i d'est i oest. En aquesta tradició compartida, a través de la flama del Canigó, conviuen renovació i llegat, que ens connecta amb la nostra identitat catalana.
Ja l'any 1933, l'entitat juvenil catalanista Palestra va organitzar la Crida al Foc amb motiu del centenari de la Renaixença. I nombrosos grups de joves van respondre a la convocatòria encenent focs a tots els pics i turons més visibles del Principat i d'Occitània. I a partir dels anys 50, el veí de Catalunya Nord, el senyor Francesc Pujades, va iniciar el costum de pujar al cim del Canigó per encendre sempre la foguera de Sant Joan. I a partir de 1963 va començar a encendre les flames dels pobles veïns, de tots aquells pobles veïns que anaven baixant els grups de joves des del Canigó per llavors encendre la foguera. I l'any següent, la flama ja no es va apagar. Des de llavors, entre rebell i rebella, continua cremant el Castellet de Perpinyà. Al cim del Canigó, aquesta nit, hem encès un foc nou de les flames perpètues del foc vell, renovació i llegat. Un foc que s'estendrà per tot el territori català, com a recordatori d'aquesta unitat entre tots els pobles i com a símbol de la perpetuïtat i vitalitat del nostre país i, evidentment, del nostre anhel de llibertat. Un foc que, com cada any, arriba al Parlament, seu de la sobirania del nostre poble. I aquí, a partir d'aquí, és on començarà tota aquesta bifurcació de rutes i camins en què el que farem és anar traspassant aquesta flama de mà en mà, de poble en poble, de barri en barri, per encendre aquesta nit totes aquelles fogueres que ompliran, evidentment, la llum de la nit de Sant Joan. Aquesta flama compartida simbolitza germanor i unitat dels països catalans, un compromís que volem més renovat que mai. I aquest foc també representa la llengua que compartim, una llengua que ha estat prohibida, reprimida al llarg de la nostra història i que avui continua sent amenaçada i minoritzada. I diana dels atacs de molta gent o d'alguns que ens la voldrien silenciar i apagar. I, evidentment, hem de salvaguardar els drets lingüístics dels seus parlants, i no només del Principat, sinó també del País Valencià, les Illes Balears o la Catalunya Nord. Ens tindreu al costat. I arreu on tot allà o on allà vulguin, evidentment, atacar la nostra llengua. Nosaltres estarem ferms i decidits a defensar-la. Volem una llengua viva i útil. I per aconseguir-ho cal que entre tots fem com aquesta flama, transmet-la arreu dels països catalans, de persona a persona, fent-la servir, normalitzant-la i estenent-la, però sobretot cuidant-la, valorant-la i protegir-la tal com ho feu amb les torxes. Us demano que, com amb la flama, no deixeu que la llengua s'apagui i la feu arribar a tothom. I fa referència Joan Maragall al seu poema Les fogueres de Sant Joan, en uns versos de finals del segle XIX que avui continuen sent actuals i necessaris, i que diuen: ja les podeu fer ben altes, les fogueres, aquest any. Cal que brillin lluny i es vegin els focs d'aquest Sant Joan. Cal que es vegin des de València, de Ponent i de Llevant. I en fareu també en la serra perquè els vegin més enllà. I el crit d'una sola llengua s'alci dels llocs més distants, omplint els aires encesos d'un clamor de llibertat. La flama del Canigó també posa en relleu una de les fortaleses del nostre país i que vosaltres aquí en sou una bona mostra, que és el capital humà extraordinari. És a dir, la quantitat de ciutadans que us organitzeu, el voluntariat que hi ha a darrere de tota aquesta extensa de la flama del Canigó. I en el fons demostra la força de la gent d'aquest país, la força de la gent de la nostra nació. I, evidentment, demostra un compromís amb el país, que passeu de generació en generació i que, evidentment, s'encomana de grans a petits. Tots sabem que la Revetlla és una festa molt nostra i us convido, doncs, a gaudir-la i a compartir-la. És el moment d'encendre les torxes amb la flama del Canigó i fer cremar aquests centenars de fogueres que il·luminaran aquesta nit màgica del territori català. I abans d'acomiadar-nos, us vull que passem un vídeo que em sembla que molts de vosaltres avui sou protagonistes d'aquest vídeo, que m'agradaria compartir amb vosaltres i que ens heu fet arribar per compartir aquesta flama del Canigó que ha estat encesa i avui serà repartida per tot Catalunya. Endavant el vídeo. La flama del Canigó és la festa que encén els focs de Sant Joan,
Cada 23 de juny, de matinada, renovem al cim del Canigó la flama que encén més de 3.000 fogueres de revetlles dels Països Catalans. Una flama del Pirineu arriba a il·luminar tot el territori gràcies a un poble en xarxa. Entre tots, cuidem aquesta flama per mantenir-la viva tot l'any. És el foc de la llengua que ens agermana i del nostre anhel de llibertat. Doncs moltes gràcies per ser aquí, moltes gràcies per fer possible la Flama del Canigó. Us esperem, com sempre hem dit, any rere any aquí al Parlament de Catalunya. I per acabar, senzillament, visca la Flama del Canigó i visca Catalunya Lliure. I també aquí a la penya, la gent que passi per darrere la tanca, d'acord?